Ara ens captivem amb el món de la llibreria, amb tres històries diferents. Sí, deixem la història del Fassman, que és molt, molt, molt interessant, però avui porto tres històries molt diferents. La d'un llibreter, la d'un príncep que no volia ser rei, i la història de la cuina italiana. Comencem parlant d'una llibreria, l'única que hi ha a Alice Island, que regenta A.J. Fikri. Però atenció, la llibreria és de la seva dona i ell se n'ha de fer càrrec quan ella mor tràgicament en un accident de trànsit. A Fikri, però, no li agraden ni les novel·les, ni els contes, ni els llibres en general. Es queda a la llibreria perquè era la vida de la seva dona. La seva percepció, però, canvia de cop un bon dia quan aixeca la persiana de la llibreria i hi troba una criatura acabada de néixer i una nota. La mare no se'n pot fer càrrec, no se'n pot cuidar, i la deixa allà perquè vol que la seva filla creixi, diu aquesta nota, entre llibres i aprengui a estimar-los. I això és el que fa l'autora, és el que ha aconseguit Gabriel Zevin, amb aquesta Les mil i una històries d'A.J. Fikri. Sí, que sigui tot plegat una declaració d'amor als llibres i als lectors que es reconeixen en aquella màxima que diu som el que llegim. Apunteu, Les mil i una històries d'A.J. Fikri, publicada per Lumen. Que segurament l'original del rei Matías I, publicada als anys 20 del segle passat, potser, dic, trobaríem a les lleixes de la llibreria d'A.J. Fikri. Aquesta és la reedició d'un clàssic que, tot i ser anterior, s'ha considerat El petit príncep polonès. Nube de tinta, reedit ara El rei Matías I, el clàssic polonès de Janusz Korczak. Després de la mort del seu pare, el petit príncep Matías és coronat rei. Amb prou feina sap llegir i escriure, perquè és un nen, però voldria que el seu país, el seu reialme, fos un lloc just per tothom, tant per nens com per adults. Però reformar un país sencer és molt difícil. I el petit rei Matías és només un nen que s'enfrontarà amb els seus ministres per defensar els seus ideals, lluitarà a la guerra, travessarà la selva i el desert per aconseguir el que vol. I en les seves aventures descobrirem tots plegats els valors de la dignitat humana. Es tracta d'una faula moral, com dic, dels anys 20, del 1922. És l'emocionant història de Matías, que ha fascinat generacions de lectors de totes les edats d'arreu del món. Ara que Nube de tinta el reedita, val la pena recuperar-lo. I avui, atenció, perquè per acabar, un llibre que, com molt bé diu el títol, és una delícia, i per parlar-ho hem de fer-ho amb una banda sonora que, si es caigui, com aquesta que està sonant de fons, de Paolo Conte. Perquè jo crec que estarem d'acord que ningú al món ha venut tan bé la seva cuina com han fet els italians. La pizza, la pasta, l'oli, les salses, el risotto, el chianti, el tiramisú, les trattorias... Sempre ve de gust un italià. Delizia és de l'historiador... Són també el menú infantil, per antonomàsia. Per totes les edats, exacte. John Dickey, que és un historiador enamorat d'Itàlia, també de la seva cuina, ens descobreix en aquest llibre la història de la cuina italiana, i ho fa amb els gustos que la defineixen i a través de les ciutats que els representen, aquests gustos. Un viatge pels sentits, on no falten receptes, que van des de les de l'època romana o el Renaixement, passant també i arribant fins a les que ha popularitzat les pel·lis de Luchino Visconti, Vittorio De Sica i Ettore Scola, amb Marcello Mastroianni, amb el davantal cordat, Sofia Loren, allò... amb un suggerent espagueti, i Silvana Mangano. Penguin Random House Mandadori ha publicat aquesta delícia per llepar-se'n els dits de John Dickey i amb banda sonora inclosa, com aquesta que dèiem, de Lucio Dalla, de Gianni Nannini, o de Paolo Conte. De ballar, balla, balla, va. No tallis, no tallis, va, no tallis, va. Chips, chips, chips. Va, va, que caurem, va. Era per cuinar, eh? Anem a publicitat.